Històricament, Sabadell ha sigut una ciutat que ha estat capdavantera en molts sectors, sobretot en el sector industrial. Actualment és una ciutat que està molt basada en tot el tema dels serveis. Llavors volem una ciutat que aquests serveis realment responguin a les necessitats de les persones que hi vivim, que siguin de qualitat, que siguin transparents, que siguin públics realment, que siguin municipals, plasmats-se, com la companyia d'aigües, com els serveis funeraris. Han de respondre al que necessitem realment els ciutadans i no a beneficis econòmics per uns quants. En matèria de gènere, la CUP apostem per acabar amb molts dels problemes que hi han hagut històricament i que han mostrat les desigualtats entre homes i dones. Construir una economia que estigui al servei de la vida i no al servei del mercat i del lloc laboral. When I come home, you won't be there anymore. When I come home, you won't be there anymore. And you will tear off your clothes and kiss the floor. When I come home, home, home. D'entrada, la sanitat i l'educació no són un negoci, són un servei. Se'n van molts diners a la privada, tant a escoles bressol com a primària com a secundària. Si s'impliquen les associacions, gremis, Cambra de Comerç, empreses, podem fer un currículum amb els valors i la tecnologia adequada al moment, amb la qual la inserció laboral és molt més alta, la formació també i sobretot les actituds passen a primer pla. La sanitat és una disbauxa. La sobresaturació que hi ha fet que es desorganitzi. A Sabadell concretament, el taulí va desbordat. Què fa? Uns al General de Catalunya, uns altres a Granollers, a l'Aliança. L'Aliança està oberta i buida. Buida vol dir que de 9 sales de rajos van 2 o 3, la meitat de les plantes, no saben ben bé de qui serà, qui la comprarà, i l'Ajuntament no s'hi implica. Haurien d'escoltar el personal mèdic i paramèdic, haurien d'escoltar l'usuari i escoltar els experts en sanitat. I llavors fer una bona gestió d'aquesta informació. When I see land, you will conjure up a storm. When I see land, you will conjure up a storm. And I will tie your hands to the highest stars. When I see land, land, land. L'Ajuntament ha potenciat aquest espai de ciutat impersonal, fent perdre el casc antic de tota la seva singularitat. L'erosió que patim en patrimoni, en medi ambient, en espais culturals, en les associacions és on es veu més. Realment les ajudes han sigut ínfimes quan no han fet una política directament d'enfonsar aquella entitat. No hi ha diàleg, no hi ha ajuda, per tant s'han trencat aquests nexes que serien normals entre uns governants i la gent. Per tant, simplement amb el diàleg, i el diàleg el tenim assegurat perquè la llista està formada per membres d'entitats. And we will hustle, hustle, hustle to be free. Free from all the happy thoughts and smiles across the sea. In favor of the mean moves and back doors to the heart from where we always fall apart. El dret a un habitatge digne és un dret fonamental. Des de la CUP creiem que aquest dret està per sobre de qualsevol interès privat, ja sigui d'immobiliàries, de promotors, de constructores o d'entitats bancàries. Per això creiem que l'Ajuntament de Sabadell ha de tenir un paper actiu en la defensa d'aquest dret. Aplicarem de forma generalitzada l'ús d'avals, l'ús de mediació i el control sobre el compliment d'aquest dret. En aquells casos en els que detectem que hi ha abusos, com poden ser els desnonaments o el moviment immobiliari, aplicarem les mesures que siguin necessàries. Sense cap tipus de dubte buscarem els responsables i no només els denunciarem públicament, sinó que també els sancionarem. Hi ha més de 10.000 habitatges buits a la nostra ciutat. A més, està infestada de solars abandonats, com Can Gambús, el projecte fantasma del nostre actual alcalde, l'alcalde Bustos.
És imprescindible fer un cens exhaustiu amb tots els pisos abandonats i tots els habitatges abandonats i tots els solars abandonats de la nostra ciutat. Aquest cens exhaustiu ens ha de servir per poder detectar tots aquells propietaris, sobretot les grans propietats, que només els estan utilitzant per especular. And you will slide on the back of my bike. And you will slide on the back seat of my bike. And I will ride you home, drunken in the rain, 'cause you will win again and again. When it's your turn, you will tie me to the tree. Now it's your turn, you will tie me to the tree. And you will sing and sing forever, you and me. And in the dark, I wonder what you see. Els darrers anys, als Països Catalans, ens trobem en una situació de greu crisi capitalista i en un exocac de l'autonomisme que ha quedat evidenciat per la incapacitat de les classes polítiques i econòmiques de donar sortida als anhels de llibertat del poble català i de les classes treballadores, les quals hem sortit massivament als carrers a protestar i a lluitar per una societat més justa i més digna. A Sabadell portem ja 12 anys de governs de dretes encapçalats per un Bustos que, ja sigui en solitari, pactant amb bona part de l'oposició o darrerament amb el PP, s'ha caracteritzat per una manca de diàleg, per un control del teixit associatiu i de les entitats, per una especulació caracteritzada per un urbanisme a la carta excessiu i, en general, per tota una sèrie de polítiques i de formes de fer que tots i totes a Sabadell coneixem com a estil Bustos. La candidatura d'Unitat Popular aglutina la lluita de l'esquerra independentista d'arreu dels Països Catalans i en aquestes eleccions es concreten 80 candidatures arreu del territori. La CUP Sabadell és un projecte obert a totes les persones, entitats i col·lectius que volem transformar Sabadell. Votar la CUP és portar la veu del carrer a l'Ajuntament.